Deixeu-me doncs, que us presenti la primera conferenciant. Maria, benvinguda, bon dia. Ella és membre del Departament de Matemàtiques i Informàtica de la Universitat Rovira i Virgili i ens parlarà de codificació de la informació. Gràcies, Maria. Endavant. Moltes gràcies. Doncs molt bon dia a tothom. Començaré la meva presentació, que serà sobre codificació de la informació. Us parlaré una miqueta del que és la teoria de codis i després, molt breument, passarem per tres aplicacions que té la teoria de codis en esteganografia, en compartició de secrets i en emmagatzematge distribuït. Per tenir una idea de què va això de la teoria de la codificació, necessitem entendre el que és una comunicació amb errors. Llavors, suposarem que tenim un emissor i un receptor i aquest emissor ha d'enviar una paraula d'aquestes dues, cert o fals, l'ha d'enviar al seu receptor. I llavors el receptor, a partir del que rebi, ha de deduir què és el que ha enviat l'emissor. I entenem que pel mig pot ser que hi hagi hagut algun canvi, no? Per exemple, si el receptor rep aquesta paraula, el receptor ha de mirar de quantes lletres difereix de cada una de les possibles paraules originals i deduir quina creu que és la paraula que s'ha enviat. En aquest cas, com que cart difereix només d'una lletra de cert i en canvi difereix de tres lletres de fals, pot deduir que s'ha enviat cert i en aquest cas diem que s'ha corregit un error. Una altra problemàtica pot ser que en lloc de que una lletra es transforma en una altra, pot ser que directament s'esborrin algunes lletres. En aquest cas, a partir de les lletres que ens queden en clar, podem deduir que s'ha enviat i en aquest cas podríem dir que com que les lletres que ens queden són les de fals, doncs que el que s'havia enviat era fals. En aquest cas, així com abans hem corregit un error, aquí podem dir que hem corregit dos esborralls. En aquest exemple, tenim una capacitat per corregir un error, podem corregir dos esborralls, però ens podem trobar, per exemple, que hi hagi dos errors i això ja no ho podem corregir, no? Perquè si rebem cald, això difereix tant de cert com de fals i aquí ja no sabem què s'ha enviat. Podem dir que aquest és un exemple molt petit en què tenim un codi de dues paraules. Aquestes dues paraules tenen quatre lletres cada una. I aquest codi ens ha permès corregir un error i ens podria permetre corregir fins a tres esborralls. La teoria de codis estudia aquesta problemàtica, però amb estructures molt més complexes. Hi ha unes estructures de primer nivell que són els cossos finits. Els cossos finits, en l'exemple que hem vist, serien el que és cada una de les lletres. Cada una de les lletres les trauríem d'un alfabet i aquest alfabet seria el cos finit. I sobre l'estructura dels cossos finits es construeixen les estructures dels codis correctors d'error. I ara veurem un exemple molt, molt bàsic del que seria un codi corrector d'error. Però primer veiem quin és el model en el que treballem en teoria de codis. Suposem que hi ha un emissor que vol emetre un missatge, en aquest cas era cert o fals, el vol emetre amb un receptor. I pel mig, pel canal, hi ha una font de soroll que pertorba una mica la informació, transformant aquest missatge que volíem enviar en un altre, que si el soroll és petit, s'assemblarà molt al missatge original i llavors el receptor ha de deduir què és el que s'ha enviat. El que fem des de la teoria de la codificació és posar aquí un pas entremig, de manera que l'emissor, en lloc d'enviar directament al canal el missatge sense transformar, l'envia transformat de manera que si es pertorba una miqueta aquest missatge, podem tenir unes eines, que és un descodificador, que ens permetin corregir els errors d'aquesta paraula que ha estat una mica pertorbada. Llavors el receptor rep la paraula neta, si el número d'errors ha estat petit. Aquest seria el model amb el que treballem. Llavors, necessitem l'estructura aquesta que hem dit dels cossos finits i aquí anem a treballar amb un exemple molt bàsic de cos finit. Anem a suposar que tenim tots els enters i els enters els pintem tots en set colors diferents. Per exemple,
Comencem pel 0, el 0 el pintem de color marró, l'1 de color rosa, el 2 de color vermell, 3 taronja, 4 groc, 5 verd, 6 blau, i a partir d'aquí tornem a començar. El 7 és com el 0, el 8 és com l'1, el 9 és com el 2, etc. I si tirem enrere, doncs igual, el menys 1 seria com el 6, el menys 2 seria com el 5, el menys 3 com el 4, etc. Llavors, això ens permet construir un conjunt finit, que li diem Z7, que correspondria a aquests 7 primers valors, o els seus colors, i llavors en aquest conjunt tenim una operativa. I l'operativa és simplement la mateixa operativa que faríem dins dels enters, i el resultat que ens doni dins dels enters, mirem de quin color és i llavors li fem correspondre el valor d'aquests 7 que tingui el mateix color que el resultat que hem trobat dins dels enters. Per exemple, si jo vull sumar 6 i 2, 6 i 2 em donaria 8. 8 ja em surt d'aquest primer bloc, però el 8 veig que és de color rosa, per tant l'identifico amb l'1. O 3 per 4 em donaria 12. Aquest 12 em surt de color verd, l'identifico amb el 5, que també té color verd. 5 al quadrat, qui seria? Doncs seria 25. Si estenguéssim això, veuria que és de color groc i, per tant, li correspon al 4. Però una manera més senzilla encara de veure-ho és veure que si divideixo aquest 25 entre 7, em dona un múltiple de 7, que és 21, més el residu, que és 4. I al final el que em quedo és amb el residu de les operacions quan les divideixo entre 7. Tots aquests valors els divideixo entre 7 i em quedo amb el residu. En aquest cas el residu seria 1, en aquest cas seria 5 i en aquest cas seria 4. Molt bé. Llavors, podem pensar, per exemple, en taules de potències. Aquí hem agafat tots els valors diferents del 0 i els elevem tots a 0. Quan elevo qualsevol d'aquests valors a 0 em dona 1. Això cap problema. I tampoc cap problema si elevo tots aquests valors a 1 perquè em donen ell mateix. Si els elevem al quadrat, doncs 1 al quadrat és 1, 2 al quadrat és 4, fins aquí cap problema, 3 al quadrat seria 9, però 9 és 7 i 2, per tant aquell residu que dèiem em queda 2. 4 al quadrat serà 16, que és 14, un múltiple de 7 més 2, per tant aquí torno a tenir un 2. 5 al quadrat ja havíem vist que era 4, 6 al quadrat tornaria a ser 1 perquè seria 36, que és múltiple de 7 més 1. I el mateix faríem amb els cubs. Llavors, tenir aquesta taula de potències em serveix per definir aquesta matriu, que li dic G. En aquesta matriu G el que he fet és posar a la primera fila aquestes potències d'exponent 0, a la segona fila aquestes potències d'exponent 1, a la tercera fila les potències d'exponent 2, i a la quarta fila, les potències d'exponent 3. Llavors, aquesta matriu la faré servir per codificar de la següent manera. Si jo vull codificar aquesta paraula de 4 símbols, el que faig és que la multiplico per la matriu generadora. Llavors passo d'una paraula de 4 símbols a una paraula de 6 i es multiplica de la forma habitual. Primer multiplico aquests 4 símbols pels 4 símbols de la primera columna. I això em donarà 6 i 2, que és 8, 8 i 3 és 11, 11 i 4 és 15, 15 és 14 més 1, per tant, múltiple de 7 més 1, i aquí em queda aquest 1. I el mateix faria multiplicant per la segona columna, em donaria el segon símbol, multiplicant per la tercera columna em donaria el tercer símbol, etc. Llavors, si mirem en el model de codificació que havíem vist, tenim l'emissor que vol enviar aquesta paraula i el que fa és passar-la pel codificador que la multiplica per la matriu generadora G i ens transforma aquesta paraula que volíem enviar en una paraula codificada. Si en lloc de voler enviar simplement 4 símbols, volem enviar una imatge com aquesta, aquí podem imaginar que tenim una casa amb una teulada, una finestra i un arbre. Aleshores, el que podem fer és codificar cada una de les files d'aquesta imatge. Això ho faríem multiplicant per aquella mateixa matriu G i ens convertiria aquesta imatge de la casa en aquesta imatge codificada. Llavors, ara pel canal, l'emissor, en lloc d'enviar aquesta casa sense codificar, enviaria aquesta imatge codificada que veiem que
ocupa una miqueta més d'espai que en la casa sola. Aquesta mica més d'espai, per això, és una miqueta més de cost que afegim a l'enviament, però és el que després veurem que ens permet també poder-li corregir els errors. Molt bé. Una alternativa és, en lloc de considerar la matriu generadora que hem vist abans G, fer servir aquesta altra matriu que li diem matriu sistemàtica. Aquesta matriu té la propietat que les seves files generen el mateix espai vectorial que l'espai que generen les files de la matriu G que hem vist abans. És el que en diem matrius equivalents. I una altra propietat d'aquesta matriu és que té la matriu identitat aquí al principi. Val? Llavors, tot el codi que ens podria arribar a generar la matriu G serà el mateix codi que ens generarà aquesta matriu sistemàtica. I aquesta ho farà amb una altra particularitat, i és que si, per exemple, jo multiplico aquesta informació, que és la mateixa informació que tenia abans, ara la multiplico per aquesta matriu, la informació em quedarà replicada en les primeres posicions de la paraula codificada. Aquí, si multiplico aquesta paraula per aquesta columna, tot això són zeros, per tant, em quedaré només amb la primera posició, que és un 6. El mateix, si multiplico per la segona columna, em quedaré només amb la segona posició, que és el 2, etc. Aquests quatre símbols, com que corresponen a la identitat, són una rèplica exacta de la informació que vull codificar, i en canvi aquests altres dos símbols, aquí per casualitat ens ha donat 0, 0, no sempre serà així, aquests últims símbols són la redundància que em resulta de multiplicar la paraula que vull codificar per aquestes columnes que ja no són sistemàtiques. Molt bé, ara, quina és la gràcia de la matriu sistemàtica? Doncs que la imatge codificada, veiem que la tinc aquí i en la primera part tinc una rèplica exacta de la imatge i després tinc aquesta redundància que en un moment donat puc prescindir d'ella. Molt bé, llavors anem a veure què passa si apareix el soroll que havíem comentat abans. Suposem que teníem aquesta imatge codificada i que se'ns embruta amb aquesta taca vermella que ens apareix aquí. Aquí ens han aparegut tres símbols vermells que no hi eren i volem mirar de corregir-los. Volem mirar de corregir la imatge. Aquí ens és molt fàcil si tenim la imatge original, però això ens imaginem que la intentem corregir sense tenir aquesta imatge original. Llavors, tornant al model, la imatge embrutada ens queda aquí. Un cop hem passat pel canal aquesta imatge codificada neta, ha aparegut el soroll i ens apareix aquesta imatge codificada bruta. Llavors, per descodificar necessitem una altra matriu. Igual que per codificar hem necessitat la matriu G, ara necessitem aquesta matriu H. Aquesta matriu H la construïm de manera molt semblant a com hem construït G, però ara només considerem les potències d'exponent 1 i d'exponent 2. Això correspon a la segona i la tercera files de la matriu G que havíem vist abans i ens resulta aquesta matriu H. Això pot semblar un caprici, però de caprici no ho és. Hi ha tota una explicació matemàtica darrere de per què escollim la matriu G i per què escollim la matriu H. I la gran propietat és que són matrius que quan les multipliquem entre elles ens dona 0 i que les dues són de rang màxim. Per això, les paraules codificades per la matriu G, que són les mateixes codificades per la G sistemàtica, són exactament el nucli d'aquesta matriu H. Llavors, donant una paraula a qualsevol 1, la seva síndrome serà el resultat de multiplicar la paraula per aquesta H transposada. I serà molt important el concepte aquest de síndrome, anirà sortint al llarg de la xerrada, i les paraules del codi seran exactament aquelles que tenen síndrome 0. Molt bé. Llavors, per identificar on s'han produït els errors, el que fem és multiplicar cada fila de la imatge rebuda per aquesta matriu H transformada. I això ens dona aquesta columna de síndromes. Aquí tindríem la síndrome de la primera fila, la síndrome de la segona, etc. Veiem aquí clarament on s'han produït els errors, que és allà on la síndrome és diferent de 0, que serien en aquestes tres files d'aquí. Llavors, per identificar l'error a partir de les síndromes hi ha moltes maneres. La teoria de codis ha estat
treballant durant molts anys en trobar mètodes de descodificació a partir d'aquestes síndromes, però en aquest cas podem veure un exemple molt senzill, perquè en aquest cas tenim que les síndromes sempre són múltiples d'una columna d'H. En aquest cas, per exemple, 3-3 és 3 vegades la primera columna d'H. Per això, si multipliquem aquest vector, que és tot zeros excepte aquí, per la H transposada, ens dona la mateixa síndrome. El mateix passa aquí, 3-6, veiem que 6 és el doble de 3 i resulta que aquí 4 és el doble de 2. Això vol dir que aquesta síndrome és un múltiple d'aquesta columna d'H. I vol dir que podem trobar un vector que és tot zeros, excepte en una posició, que quan el multipliquem per la matriu H transposada ens dona aquesta mateixa síndrome. Si voleu comprovar, doncs aquí multipliquem. El 2 per 5 ens dona 10, 10 a Z7 seria 3. 5 multiplico per 4 em dona 20, a 20 li puc treure 14 i em queda aquest 6 d'aquí. I així anem fent. Cada síndrome resulta que és múltiple d'una columna d'H i per això puc trobar la mateixa síndrome com el producte de la matriu H per un vector que només té una posició diferent de 0. Llavors el que faig és considerar que aquestes han estat les paraules d'error i aquestes paraules d'error les resto de la imatge bruta que havia rebut pel canal amb errors. I a partir d'aquí dedueixo que aquesta és la paraula que s'havia enviat pel canal. Fent tots aquests passos serien el que anomenaríem el descodificador amb la clau de la matriu H. I finalment, traient la redundància, dedueixo quin és el missatge original que s'ha enviat, que és la imatge de la foto de la casa que havíem dit. I aquí s'acaba el procés aquest, des de l'emissor fins al receptor. Molt bé. Això que hem explicat, ho hem explicat en un cas molt bàsic, que són els anells ZP. Això funciona sempre que la P sigui un número primer, en aquest cas hem fet servir el 7. I hem construït aquesta matriu com a matriu generadora. Això ho podem ampliar, en lloc de fer servir ZP, fem servir polinomis sobre ZP i aquests polinomis els utilitzem fent mòdul un altre polinomi irreductible, això ens dona un cos finit. Aquest cos finit tindrà un element generador, que n'hi direm alfa, i a partir d'aquí doncs, podrem fer una construcció molt semblant a la que hem vist per Z7. I encara una altra extensió és que en lloc de fer servir un cos finit, fem servir els punts d'una corba algebraica sobre un cos finit. I ara el que farem aquí per construir la matriu generadora és fer servir funcions amb unes determinades propietats sobre uns determinats punts d'aquesta corba. Aquests codis algebraico-geomètrics són de gran interès, sobretot per la longitud de les paraules que poden generar. Molt bé, l'exemple que hem vist fins ara es diu que és un codi Reed-Solomon, aquests que es construeixen amb aquestes matrius, i els codis Reed-Solomon han estat, amb diferència, els més utilitzats, tant a nivell històric com en l'actualitat. Els trobem en l'emmagatzematge, els trobem en transmissions tant espacials com transmissions mòbils, i també un exemple que haureu vist moltes vegades que són els codis QR. Aquests codis QR, jo us convido a que si teniu el mòbil a mà i podeu llegir-ne algun d'aquests, ho intenteu. Els codis QR el que són és un mètode de passar informació d'una imatge en el nostre mòbil i el nostre mòbil descodifica i troba una seqüència de lletres, no? Que pot ser un enllaç a una pàgina web, un aplicatiu, el que sigui. Aquest codi QR està fet servir utilitzant codificació Reed-Solomon com la que hem vist. Si no hi ha cap error, es pot llegir perfectament el missatge que hi ha. Si hi ha un petit error, per la correcció d'errors que hem vist, podem continuar llegint la imatge, tot i que aquí se'ns hagi embrutat amb la lletra pi. I el que passa que, bueno, com tot, hi ha un llindar fins a on podem corregir errors. I a partir d'un cert llindar ja no es pot corregir. I en aquesta imatge d'aquí, i en principi ja no podem llegir el missatge que hi ha perquè ja hi ha hagut massa errors. Molt bé, llavors, per parlar una mica d'aplicacions, necessito que sumaritzem una miqueta els conceptes perquè els farem servir ara en breu.
Hem vist que les files d'una matriu de rang màxim G generen un codi que ni diem codi lineal. Diem que G és la matriu generadora i si aquesta matriu G té n columnes i k files, aleshores diem que el codi que genera té longitud n i dimensió k. Per exemple, en aquesta matriu que hem construït G, veiem que que té 4 files, per tant la seva dimensió és 4, i té 6 columnes, per tant la longitud del codi serà 6. Després tenim una matriu H, que compleix que quan la multiplico per G em dona 0, també necessito que sigui de rang màxim, que tingui el mateix número de columnes que G i que el número de files sigui n menys k. En aquest cas hem construït H de manera estratègica fent servir les potències, perquè fent servir les potències ja sabem que se'ns complirà aquesta propietat d'aquí, i veiem que també té la mateixa longitud, 6, i que el número de files és 2, que és exactament 6 menys 4. Molt bé. Llavors, igual que la matriu G ens generava un codi, aquesta matriu H també ens genera un altre codi, que és el que li diem el codi dual. I finalment, un concepte molt rellevant en teoria de codis és el pes d'una paraula. El pes d'una paraula és el nombre de posicions no nul·les de la paraula. Fixem-nos que quan hem intentat corregir errors, el que hem buscat és paraules que tinguessin una determinada síndrome amb pes mínim. En el nostre cas hem trobat paraules de pes 1 que només tenien una posició diferent de 0 i que tinguessin una determinada síndrome que volíem que tinguessin. Molt bé. Llavors, anem a veure la primera aplicació. La primera aplicació la veiem en esteganografia. Suposem que volem incrustar un missatge dins de la nostra imatge. Aquest missatge, perquè ens sigui fàcil de recordar tots, veureu que aquí hi ha el número pi. Tenim aquí el número pi, però com que només l'hem codificat amb els símbols del 0 al 6, en alguns llocs on teníem un dígit més gran que 6, doncs el dígit el llegirem així, com a 6 i 3, que és 9, i aquí tindrem 6 i 2, que és 8, 6 i 3, que és 9, etc. Aquest és el missatge amb el número pi que volem incrustar dins d'aquesta imatge. Llavors, el que fem és calcular quina és la síndrome de la imatge multiplicant tota la imatge per la matriu H transposada. Aquesta síndrome la restem del missatge que volem incrustar. Aquí tenim el missatge que volem incrustar. Aquí tenim la síndrome de la imatge original i això ens dona una nova columna de síndromes. Aquesta columna de síndromes busquem el seu coset leaders. Els coset leaders és el mateix que hem fet abans, que és buscar vectors amb el màxim número possible de zeros i que tinguin la mateixa síndrome que la columna de síndromes aquesta que hem calculat. Llavors, aquests coset leaders els sumem de la nostra imatge original i ens dona una imatge. Aquí hauria... Sí, la proporció entre el missatge incrustat i el missatge original fos molt més petit, el missatge respecte a la imatge gran, aleshores aquesta imatge no es veuria tan pertorbada. Aquí és molt evident que hi ha un missatge amagat. En l'esteganografia fem èmfasi en que no és tan important que el missatge amagat sigui difícil de descodificar, sinó que el que és difícil és percebre que en aquella imatge hi ha un missatge amagat. Llavors, aquí el que ens interessaria és que realment aquesta imatge s'assemblés molt a l'original. Llavors, el receptor que rep aquesta imatge i que sap que hi ha un missatge amagat, el que fa és multiplicar aquesta imatge per la matriu H, obté unes síndromes i en les síndromes troba exactament aquest missatge que algú li ha volgut enviar. Resumint, si volem incrustar un missatge M de R símbols en una coberta C de N símbols, en aquest cas la coberta era la imatge i el missatge era el número pi, el que fem és utilitzar un codi de longitud N i dimensió la diferència entre
els símbols de la coberta i els símbols del missatge. L'emissor crea una paraula que tingui com a síndrome el missatge secret, que és el que acabem de fer. El receptor obté el missatge secret multiplicant el missatge rebut per la matriu H. Això, la manera de fer-ho de manera que sigui el màxim d'imperceptible possible és sumant-li a la coberta el coset líder d'aquesta diferència de síndromes. En aquest cas, fent servir aquesta fórmula, es compleix que la síndrome de la paraula codificada és el missatge i que i també es compleix que C i C' són el màxim de semblants possibles. Faig una passada molt ràpida pels altres dos problemes, vale, Montse? Aquí, per compartir secrets, el que fem és que imaginem que un dels nostres símbols és un secret per obrir una determinada clau. Llavors, agafem tres nombres aleatoris més i això ja ens permet obtenir una paraula codi simplement multiplicant per la nostra matriu generadora sistemàtica. En aquest cas, repartiríem en els nostres usuaris que els nostres usuaris volen compartir un secret i el volen compartir de manera que si es reuneixen uns quants el puguin obtenir el secret, però si són massa pocs no el puguin obtenir. Val? Llavors, en aquest cas tenim aquests usuaris que tenen aquesta informació però els hi falta la clau. Llavors, el que han de fer, si es reuneixen tots, troben l'única clau possible per completar aquesta paraula de manera que sigui paraula del codi. Si falten uns quants usuaris, si el nombre d'usuaris que falten és petit, en aquest cas només falta un usuari, això és com corregir dos esborralls i encara ho poden fer i obtenir la clau. Però si els hi falten molts usuaris, el problema es converteix en corregir molts esborralls i quan el nombre d'esborralls ja és massa gran ja no poden trobar la clau. Val? I això seria una mica l'explicació de la compartició de secrets. Me la passo una mica per alt. Més que res perquè m'agradaria ja acabar amb l'últim tema. L'últim tema és el de l'emmagatzematge distribuït. En aquest cas, suposem que volem guardar aquesta foto. Aquesta foto pesa massa i no la podem guardar en un dispositiu i el que fem és repartir-la en diferents dispositius. Però tots sabem, a tots ens ha passat algun cop que ens ha fallat el disc, ens ha fallat l'ordinador, ens ha fallat alguna cosa i perdem informació pel camí. Llavors el que fem és que la informació que volem guardar la codifiquem i la repartim en diferents dispositius. A cada dispositiu emmagatzemem el símbol corresponent a una de les paraules de la imatge codificada. I ara ens podem permetre que algun dels dispositius ens falli. En aquest cas, seria el cas de tenir esborralls i això ho solucionem corregint esborralls, o també pot ser que algun dels dispositius ens comenci a donar informació errònia. En aquest cas, obtindrem la informació que volíem emmagatzemar, la podem recuperar de manera correcta fent correcció d'errors. I amb això ja acabo, perdoneu, pel temps. Moltes gràcies, Maria. Estava esperant que així deixessis de compartir. Molt interessant. Espero que hagi servit, no? Perquè has presentat diverses aplicacions, ho has explicat de forma molt entenedora, per obrir aquesta mirada, no? Per obrir una mirada a diferents camps i que també pel professorat pot donar idees per treballs de recerca i per ensenyar a l'alumnat que hi ha coses més enllà. Obriríem ara torn de preguntes. A tots els participants podeu fer preguntes. Teniu al peu del Zoom un lloc on hi posa preguntes i respostes i us convidaríem aquí a formular, d'acord? On hi posa Q&A, diguéssim, question and answers, depèn de com tingueu configurat l'ordinador, preguntes i respostes. I si voleu algun aclariment, doncs tenim aquí uns minuts i la Maria, experta en aquest tema, que ens pot il·lustrar. De totes formes, mentre s'acaben de rumiar això, Maria, pots fer-nos encara algun altre comentari més, no? Intentem ajustar-nos al temps, però jo crec que també pots acabar de comentar, no? Parlaves dels codis QR, jo crec que són codis
que ara, evidentment, no? Tothom està acostumat a tenir i ens els trobem a tot arreu, però potser no som conscients, no? Que en el fons es basa, no? Deies amb el Red Solomon, són els famosos també de les primeres imatges espacials, no? Sí, es fan servir codi Red Solomon sobre cossos finits molt grans, de, em sembla que és cossos finits de 256 elements, així com en el nostre exemple hem fet servir un cos finit molt petit de 7 elements, en aquest cas és de 256. I després el codi QR doncs, té unes parts, no? A veure. Sí, si vols presentar encara alguna diapositiva, d'acord? Doncs té aquests quadrats d'aquí, per exemple, juntament amb aquest, li serveixen al mòbil per enquadrar exactament què és el que ha de llegir. I a partir d'aquí, doncs, fent servir una estructura concreta per com va distribuint els zeros i els uns, els blancs i els negres vendrien a ser els zeros i els uns, i es llegeixen, em sembla, fent un cuc així. Sí, aquest del cuc és molt d'això. Ens arriba també alguna pregunta més concreta. Ens demanen si per trobar el Cosset Leader s'utilitza LLL. LLL? Sí, no especifica més. Tres L's majúscules. Per trobar el Cosset Leader, bueno, aquí ho he explicat una mica, diríem, per força bruta, no? El Cosset Leader depèn molt també de quin codi estiguem fent servir. Precisament, un gran interès en la recerca en teoria de codis és, donats determinats codis, si tenim un codi algebraic sobre tres punts, doncs com trobem un algoritme que, donades les síndromes, ens trobi el Cosset Leader. És bàsic, jo diria que és el gran camp de recerca és aquest, no? Donat uns Cosset Leaders, per determinats codis, com trobem el... Ai, perdó, donades unes síndromes, com trobem els Cosset Leaders? Sí, suposo que això més o menys respon. També hi ha un comentari que quan dius Cosset, potser les persones que treballem en matemàtiques i a nivell i coneixem més aquest camp, no? Potser costi una mica, ens ho podries explicar amb una mica això, la idea de Cosset, no? Traduir-la una mica en un llenguatge que sigui més entenedor també per a les persones no especialitzades. Doncs la qüestió és que el nostre codi només té unes quantes paraules, no? De totes les paraules que poguéssim arribar a imaginar, per exemple, en el nostre cas de sobre Z7, no? Tenim paraules de 7 símbols. Paraules amb els símbols que tinguin 7 valors possibles diferents i que tinguin longitud 6, ens en podem arribar a imaginar moltíssimes. De totes aquestes que podem arribar a imaginar, n'hi ha unes quantes que formen part del codi i la resta no. Llavors, el que es tracta és, per cada paraula, sigui del codi o no, trobar un representant del codi i de manera que totes... O sigui, per cada representant del codi podem trobar tot el conjunt de paraules que tenen la mateixa síndrome que aquesta paraula... No, ho estic dient malament. Per cada síndrome possible, el Cosset són totes aquelles paraules que quan les multiplico per H em donen la mateixa síndrome. Va. Llavors, les paraules del codi serien totes una sola classe, que serien la classe de les paraules que tenen síndrome 0. Però igual que el codi són les paraules que tenen síndrome 0, podríem pensar en totes les paraules que tenen síndrome un determinat vector. I llavors... diríem que tot l'espai de paraules possibles està separat en aquestes classes. I per cada classe, buscar el Cosset Leader representa buscar aquella paraula que tingui el màxim número de zeros. Així, quan modifiquem una paraula per una d'aquestes que té tants zeros, realment l'estem modificant poc. D'acord, sí, crec que així s'entén millor i sobretot em sembla que el comentari anava amb la idea de dir-ho una mica en català, no? Perquè en català com que vol dir classe d'equivalència o classe lateral... Sí, Sí, el Cosset seria la classe d'equivalència. No, sí. Perquè a vegades ens passa això, no? Que utilitzem unes paraules i que si després a classe o a universitat, no? Quan això s'explica, en fem anar unes altres, així anem fent l'equivalència, per tant, està bé també l'aclariment. No sé si hi ha alguna altra pregunta també sobre el tema, els comentaris són de que ha estat interessant, no?
I ara ens arriba l'aclariment d'aquella LLL, que és l'algoritme de Venstra-Venstra-Lobaz, que és per calcular, diguéssim, les bases pròximes a l'ortogonalitat. Ja és, potser entra ara amb un algoritme més específic, no? Que potser no. Ara, sense tenir-ho a davant... Sí, ara mateix no puc contestar, això no ho sé. És el que ens permet trobar el vector de mínima longitud en un espai vectorial, segons ens comenta la mateixa persona que havia fet el comentari. En un espai vectorial tots els vectors haurien de tenir la mateixa longitud, així que el vector de mínima longitud potser si realment es refereix al vector de mínim pes en un espai vectorial, segurament, tampoc tindria sentit, segurament. Perquè seria el zero, no? El zero sempre està en un espai vectorial. Podeu ser dintre del de cada classe, no? Que seria buscar el líder, segurament, sí, em refereix. Suposo que està relacionat, sí. Molt bé, doncs, si no hi ha més comentaris, el que faria més deixar-ho aquí. Moltes gràcies, Maria, per aquesta versió, diguéssim, il·lustrada, perquè ja sabem que la recerca va molt més enllà i a vegades el que costa és explicar-la, no? De manera, doncs, que es pugui anar entenent i que sigui, doncs, obrir aquest punt de mira a la vegada que s'introdueixen resultats de recerca.